Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa farà canvis en les tarifes d'autobús. El servei deixarà de ser gratuït per a tots els majors de 65 anys. Ara s'establiran bonificacions en funció del nivell de renda de cada usuari. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Les Nacions Unides han distingit el Pla de Barris del Districte 2. El concurs de bones pràctiques de l'ONU ha premiat el projecte per la seva contribució a la millora de la qualitat de vida de les persones. La Policia Nacional ha desarticulat un grup internacional que explotava sexualment a ciutadans brasilers. A Terrassa s'han registrat dos habitatges on s'han detingut dos homes. El director del NACDEC, Eusebi Casanelles, es jubila. Han estat tres dècades al capdavant de la institució. Una de les seves apostes ha estat el sistema de museus en xarxa. L'Ajuntament canviarà l'actual T65. Ara la targeta d'autobús és gratuïta per als majors de 65 anys. La intenció és introduir la nova T blanca, un títol que tindrà en compte el nivell de renda i d'ingressos de cada usuari. L'Ajuntament de Terrassa substituirà l'actual T65, la targeta gratuïta de l'autobús per als majors de 65 anys, per una nova targeta T blanca que tindrà en compte el nivell de renda dels usuaris. Així, a alguns usuaris se'ls mantindrà la gratuïtat, a d'altres se'ls aplicaran bonificacions i d'altres hauran d'abonar el preu reglamentari. Aquest nou abonament s'adreçarà als majors de 65 anys, però també als prejubilats majors de 60, als discapacitats i als incapacitats permanents. D'aquesta manera, també se suprimeixen la T social i la T social reduïda. L'expedició del carnet tindrà un cost que s'haurà d'abonar de forma anual. Els serveis tècnics municipals estudien ara on fixar el límit de renda i l'escalat de bonificacions que podrà rebre aquest col·lectiu en funció de la seva situació econòmica. El que volem ser és més socialment responsables i dir que en aquests moments de dificultat penso que hi ha molts col·lectius que ho estan passant molt malament i que sí que tenen a la seva, al seu càrrec persones de la família i que a vegades necessiten els viatges indispensables per fer, i ens sembla que el nivell de renda és un indicatiu vàlid per saber doncs quines persones en aquests moments són més necessitades o no. L'àrea de mobilitat vol aprovar aquests canvis en el ple del mes de febrer, quan també s'hauran d'aprovar les tarifes del bitllet senzill, que passa de 1,35 a 1,45 euros, i de la T25, que passa de 17,30 a 18 euros. Malgrat aquest increment del 7 i el 4% respectivament, des del consistori es recorda que el preu està bonificat al 45%. Aquí el que hem detectat i el que ens aconsellen des de l'ATM és que cada vegada anem a cobrir més el cost del servei. Evidentment no cobrirem mai el 100% del cost del servei, però per ser un servei òptim i sostenible hauríem d'arribar al 50%. Pel que fa al col·lectiu d'aturats, no s'inclourà en aquesta nova targeta T blanca, perquè es poden acollir a la bonificació del 80% que ja contempla l'ATM en l'abonament trimestral. Més coses. L'ONU ha premiat el Pla de Barris del Districte 2, a Terrassa. Les Nacions Unides l'ha distingit amb el concurs de bones pràctiques, un certamen que reconeix aquells projectes que ajuden a millorar la qualitat de vida de les persones. Les Nacions Unides han distingit el Pla de Barris del Districte 2 com a bona pràctica per millorar les condicions de vida. L'ONU l'ha inclòs entre les actuacions distingides al 9è concurs de bones pràctiques. Aquest certamen, obert a tots els estats membres de l'ONU, reconeix les millors iniciatives públiques o privades que comporten una millora en la qualitat de vida d'una comunitat. El jurat del concurs ha distingit com a bona pràctica 32 de les mesures presentades per entitats espanyoles. El Pla de Barris del Districte 2 es va desenvolupar entre 2004 i 2008 dins de la primera convocatòria d'ajuts de la Llei de Barris de la Generalitat de Catalunya. El pla, finançat al 50% per l'Ajuntament i la Generalitat, va injectar 16 milions d'euros a Can Anglada, Torre-sana, Vilardell i Montserrat en forma d'inversions urbanístiques i programes socioeconòmics. Posteriorment es va desenvolupar un pla de continuïtat que va finalitzar l'any passat amb 4 milions més. El Ministeri de Foment, organisme que vehicula la participació espanyola al certamen, editarà properament un catàleg que recollirà les 32 pràctiques espanyoles que han estat distingides al concurs. I la policia ha desarticulat una xarxa d'explotació sexual. Part d'aquest operatiu s'ha fet a Terrassa. A la nostra ciutat s'han detingut dues persones. A més, també s'han fet registres a dos habitatges dels carrers Galileu i Pintor Torres.
La Policia Nacional ha desarticulat un grup internacional que explotava sexualment a ciutadans brasilers, entre d'altres localitats, a Terrassa. A la nostra ciutat s'han localitzat dos habitatges on actuaven, el número 64 del carrer Galileu i a un dels pisos del bloc número 179 de Pintor Torres. En aquests immobles s'hi han fet dos registres i s'ha detingut a dos homes. Els agents han detingut en total 8 dels membres d'aquesta xarxa, integrada per persones d'origen brasiler, espanyol i dominicà. Les cases on s'exercia la prostitució estan situades també a Reus i Salou, Vilanova del Camí i Lloret de Mar. Als detinguts se'ls imputen delictes de pertinença a grup criminal, tracte d'éssers humans, contra la salut pública, blanqueig de capitals, contra els drets dels ciutadans estrangers i relatius a la prostitució. Les víctimes, que vivien amuntegades i en condicions d'insalubritat, són dones i homes transvestits captats a Brasil per integrants de la xarxa amb la promesa de feina a Espanya. Després eren traslladades a Catalunya, passant prèviament per Portugal. Estaven controlades en tot moment per encarregades que les vigilaven mitjançant un sistema intern de videocàmeres. Aquestes persones els subministraven cocaïna per garantir la seva disponibilitat durant les 24 hores del dia. L'operació per esbrinar els fets va començar el setembre de 2012. D'aquesta manera, la Policia Nacional ha pogut saber que la xarxa actuava des del 2007. A les víctimes alliberades se'ls aplicarà la llei d'estrangeria en uns casos i en d'altres se les derivarà a organitzacions no governamentals. Canviem ara de tema. El Parlament de Catalunya va aprovar ahir la declaració de sobirania. A Terrassa, prop de 200 persones van concentrar-se al Raval de Montserrat per tal de donar suport a aquesta iniciativa. Un acte convocat per l'Assemblea Nacional Catalana. La declaració de sobirania aprovada pel Parlament de Catalunya ha tingut aquest dimecres un suport gairebé immediat al Raval de Montserrat. A les 7 de la tarda, només una hora després de l'aprovació, unes 200 persones s'han aplegat davant l'Ajuntament, convocades per l'Assemblea Nacional Catalana. La concentració, plena d'estelades, ha tingut un caràcter reivindicatiu en la que s'ha cridat per la independència de Catalunya i s'ha cantat al cant dels segadors. Durant l'acte també s'ha llegit el manifest de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Creiem que és un pas més dintre del camí que tant l'Assemblea Nacional Catalana com l'Associació de l'AMI, o l'Associació de Municipis de la Independència, doncs creiem que cal seguir per arribar al nostre objectiu final, que és precisament la independència de Catalunya. Es dona la coincidència que la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya s'ha produït un 23 de gener, just un any després que a Terrassa se celebrés la consulta per la independència. I el Centre de Jardineria L'Eura ha posat en marxa un nou projecte. Aquesta entitat està dedicada a la inserció laboral de persones amb algun tipus de discapacitat i ara ha impulsat la creació d'una horta ecològica. De la jardineria a l'agricultura ecològica és el nou projecte del Centre de Jardineria L'Eura. Des del maig, l'entitat treballa en una horta ecològica a la Masia de Can Sales. L'espai s'adequarà a les visites escolars oferint l'activitat al Patronat Municipal d'Educació. Els nens i les nenes podran veure com es cultiven hortalisses, plantar llavors, veure gallines i fer les fitxes de la sortida en una aula educativa que s'està adequant. També s'està construint una depuradora verda, un estanc per allotjar un jardí aquàtic, un hivernacle i una zona de compostatge. Però a banda d'aquest espai educatiu, l'Eura ha rentat també una hectàrea de terreny que es destinarà a la producció de verdures i hortalisses, conreades de manera ecològica i certificades per la Generalitat, que després es comercialitzaran. Es tracta de la finca Can Berardo, a prop de Can Bonvilà. La sembra serà al març i al juny s'espera la primera collita. Es calcula que es produiran en un any 11.000 enciams, 9.650 quilos de tomàquets i 4.000 de carbassons, entre altres coses. La nova via d'actuació s'ha obert per pal·liar les retallades econòmiques i la reducció d'activitat arran de la crisi. La continuïtat del Centre Especial de Treball, que compta amb 27 persones a la plantilla, és l'objectiu principal. Pensant que ja no és és un producte, sinó que hi ha un valor afegit al darrere, que aquí hi ha una tasca social que si no se'ls recolza a nosaltres, aquests centres especials de treball, aquestes empreses d'inserció, desapareixem, les persones que treballen aquí no tenen lloc al mercat ordinari. La collita es vendrà a particulars fent cistelles ecològiques a plataformes i associacions de consumidors i a restaurants. Aquestes verdures i hortalisses, a més, tindran el valor afegit de la tasca que realitza aquesta entitat. I tot a preus de mercat.
Doncs també l'ONG Ajuda Directa ha creat una nova iniciativa. I ho han fet sota el nom de Mirall de les Dones. L'objectiu principal és ajudar les dones de Galle, a Sri Lanka, a tirar endavant els seus projectes i els seus negocis. Ajuda Directa ha creat un nou projecte per ajudar les dones de la ciutat de Galle, a Sri Lanka, una de les més afectades pel tsunami devastador al país asiàtic l'any 2004. La proposta, anomenada el Mirall de les Dones, pretén crear una xarxa de cooperació i ajuda entre les emprenedores i creuar experiències i dificultats amb les dones catalanes que inicien negocis. A la illa de Sri Lanka, que és el primer lloc que van estar treballant, pues, bueno, tenim 150 dones amb un microcrèdit i que això ens evoluciona molt, molt i molt bé. Però bueno, sempre estem pensant en com podíem millorar totes aquestes situacions. És per això que es va decidir elaborar un documental centrat en la comparativa de dues dones emprenedores en tots dos països. Se les entrevistarà amb l'objectiu d'explicar el seu cas i, posteriorment, es presentarà el vídeo per intercanviar experiències, establir amistat i conèixer resolucions de conflictes. Agafar dones d'aquí que tenen petits comerços i bueno, portar el que fem aquí, com és la vida d'elles aquí, i ensenyar-li a les dones d'allà, perquè puguin tindre una idea de lo que nosaltres fem aquí, de que vegin que aquí també som dones treballadores, que tampoc és fàcil. Aquest projecte s'emmarca dins el programa Dones, de l'ONG Ajuda Directa, que treballa al país asiàtic des de l'any 2005. El Mirall de les Dones compta amb el suport de la botiga terrassenca La Baixada i els responsables esperen projectar el film al Cinema Catalunya. Els expliquem ara que Estrella Gil ha presentat el seu segon llibre. Es tracta de Diario de una mamá canguro, un relat en forma de diari personal sobre les dificultats d'una mare que pateix problemes físics. El Coble de Lletres, la Casa del Llibre, ha acollit aquest dimecres la presentació del segon llibre d'Estrella Gil, Diario de una mamá canguro, amb el suggerent subtítol de Manual Deportivo Adaptado. Es tracta d'un relat en format de diari personal sobre els problemes d'una mare per criar els primers anys del seu fill, amb l'agravant que la progenitora pateix paràlisi cerebral. El llibre ofereix solucions pel transport diari del fill i de les diferents maneres i estris per fer-ho, trencant molts prejudicis inicials per tractar-se de la història real d'una mare amb discapacitat. Tot plegat explicat amb humor i un punt d'ironia per aportar solucions per a tot tipus de mares. Aquest llibre explica com afrontar els problemes quotidians de qualsevol mare amb el seu fill, però amb hàndicaps i una discapacitat, però els problemes són comuns a qualsevol mare. Jo he tingut que trobar altres solucions per la meva condició física, però crec que qualsevol pare o mare pot trobar solucions o idees a aquest llibre. Aquest és el segon llibre d'Estrella Gil, després de Maternitat Adaptada, una crònica autobiogràfica de l'embaràs i la maternitat d'una persona amb problemes físics. I avui obrim els esports parlant de futbol. El Terrassa Futbol Club ha fet oficial el fitxatge del defensa Javi González. Amb 26 anys juga de lateral esquerre i aquesta temporada militava al Llagostera de la segona divisió B. Ahir ja va entrenar sota les ordres de Miqui Carrillo. González, que va jugar en el juvenil del Terrassa durant dues temporades, també ha actuat a les files del Sabadell, del Gavà, del Rubí i del Manlleu. González vindrà a cobrir una plaça que fins ara no comptava amb un especialista. El nou fitxatge del Terrassa podria debutar diumenge a l'Olímpic davant el Vilafranca. I d'altra banda, la selecció espanyola femenina d'hoquei herba ha perdut per 1-2 davant Rússia. L'enfrontament de caràcter amistós i jugat a Terrassa ha servit de preparació de cara a la disputa de la Lliga Mundial. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba ja ha iniciat el camí cap a València, on d'aquí un mes disputarà la segona ronda de la World League. Aquest dimecres a la tarda ha jugat un partit amistós al camp federatiu davant Rússia, amb derrota per 1-2, que ha significat el debut d'Adrian Locke al front del combinat nacional, amb substitució de Salvi Indurain.
en aquesta primera presa de contacte, però l'OC només ha pogut comptar amb les jugadores catalanes, 10 d'elles terrassenques, així com la portera Maria López de Guilaz i Rocío Ibarra, totes dues de l'HDM holandès. La resta d'integrants de l'equip s'estan entrenant al CAR de Madrid, escenari de la propera concentració la setmana vinent, i al de Sant Sebastià. En aquest primer assaig ja s'ha vist l'aposta del seleccionador anglès per un equip molt jove, i és que hi ha un canvi generacional amb l'ascens a l'absoluta de bona part del combinat sub-21. Sí, la verdad es que hay muchos jugadores de experiencia que han decidido que es el momento para colgar el palo, y eso implica que entra mucha gente joven. La gente joven está con ilusión, son fuertes, viniendo un buen sub-21 en verano, pero no tienen esta experiencia que tienen los jugadores que tienen 100, 200 partidos en Francia, no es lo mismo. Tenemos un grupo joven y tenemos que madurar muy rápido, tenemos que crecer muy rápido, aprender muy rápido, porque realmente no hay mucho tiempo. Espanya tornarà a enfrontar-se amb Rússia aquest divendres, tot i que el primer test seriós seran els amistosos que jugarà amb Irlanda, un dels seus rivals a la Lliga Mundial, precisament a València, del 7 a l'11 de febrer. L'OC es mostra optimista de passar ronda. Con confianza es depender del trabajo. Nosotros haremos todo lo posible. Luego lo que sale del resultado saldrá. Y va a ser duro, la verdad, con el equipo joven que tenemos. Pero nosotros vamos a enfrentar con toda la ilusión del mundo. Nuestro objetivo está claro de pasar a la siguiente ronda y vamos a hacer todo lo posible para pasar. Y yo confío que si podemos juntar el grupo, hacer equipo, pues vamos a pasar. Durant dues setmanes, el seleccionador nacional tindrà a prova 34 jugadores. Abans de viatjar a València, donarà la llista de convocades. I parlem ara de corfbal. I és que divendres comença la disputa de l'Europa Shield, la segona competició més important del continent. I un cop més, l'assessoria Vallparadís és un dels favorits per guanyar aquesta competició. Van guanyar l'Europa Shield el 2009 i el 2011 i volen repetir aquest 2013. Cos tècnic i plantilla de l'assessoria Vallparadís s'han conjurat per portar-se cap a Terrassa el tercer títol de la segona competició de clubs més important del corfbal continental. La ciutat txeca de Trebon acull des d'aquest divendres i fins diumenge aquest torneig, amb la participació de 8 equips. Els agarencs estan enquadrats en el grup A amb el Kolín txec, el Baluf Wroclaw polonès i el Nottingham anglès. El grup B el formen l'Abdel Roxel alemany, el Cascais de Portugal, l'Obudai hongarès i el Breno txec. Els anglesos seran el seu primer rival aquest divendres al vespre per afrontar dissabte doble compromís contra polonesos i txecs. Els dos primers de cada grup lluitaran per les medalles. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, primer a la Lliga Catalana, vol fer valer la seva experiència per pujar a l'esglaó més alt del podi. Lògicament, doncs, nosaltres anem amb aspiració de guanyar. No podem anar d'una altra manera perquè lògicament l'hem guanyat dues vegades. Nosaltres el que tenim de bo és que tècnicament doncs hem millorat molt, som un equip molt, molt, molt compacte, en aquest sentit, amb poques fissures, molt ràpid, i això també els fa patir durant el ritme de partit. L'equip el veig molt fort, realment, estan sortint les coses molt bé, com has dit. El que passa que sempre tenim una segona part, que tenim una miqueta de pàjara total d'uns 10-15 minuts, que aquí és on els equips ens remunten. I a veure, intentarem guanyar una altra vegada perquè tenim ganes d'aquest any fer els tres títols, la Copa, l'Europa Shield i la Lliga, a veure si podem. La tècnica i la velocitat en el seu joc són les millors armes del Vallparadís de cara a combatre el físic dels seus rivals. La inactivitat a la Lliga i el fet de debutar a les poques hores d'aterrar a la República Txeca són els principals hàndicaps que hauran d'afrontar els agarencs. El director del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya deixarà el seu càrrec. Després de 30 anys al capdavant del centre, Eusebi Casanelles es jubila. Tres dècades que han convertit el Museu Terrassenc en un punt de referència internacional. El director del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Eusebi Casanelles, es jubila. El 15 de febrer deixarà el càrrec als 65 anys. Han estat tres dècades al capdavant d'una idea que va projectar el 1976 i que s'ha fet realitat durant tot aquest temps. Des d'aleshores han estat anys de rehabilitacions, recerca i conservació de valuoses peces i de muntatges d'exposicions amb l'objectiu d'acostar als ciutadans al món tècnic i científic. Que vam tenir doncs, la sort de trobar aquesta, per exemple, aquesta fàbrica, hi havia aquest magnífic local, que és una mica com la catedral de la fàbrica, on hi havia la màquina de vapor, que nosaltres n'hem posat una, que és una mica més petita la que hi havia, que aquesta màquina de vapor era el cor de la fàbrica, que feia funcionar tres d'aquestes corretges que veiem, els embarrats. Es va fer obertura al públic el 84,
doncs, cap als anys 90, vaig tenir l'oportunitat, per una gestió que vaig fer a través d'indústria, d'obtenir un pla FEDER d'Europa, que van representar en aquells moments 800 milions de pessetes, i això va permetre restaurar una gran part de l'edifici. Això va comportar que una gran empresa, doncs, pogués invertir aquí, que ens va fer l'exposició de l'energia. L'altre punt important va ser quan fer l'energia, l'exposició del tèxtil, perquè l'exposició del tèxtil és més que una exposició. D'alguna manera, l'exposició del tèxtil dona sentit a tota la fàbrica. O sigui, la gent, quan va veure la màquina de vapor funcionant i les màquines tèxtils, va entendre una mica com funcionava tot el conjunt. Són elements que expliquen la nostra història i que és una mica compleixen amb la finalitat que nosaltres volem fer, que per una part és explicar la història de la innovació, per exemple, com la humanitat ha anat creant, i després l'utilització social que ha tingut el nostre país aquestes innovacions. Una de les apostes del director ha estat el sistema de museus en xarxa, que permet conèixer la història industrial de Catalunya vinculada a cada territori. I els expliquem ara que el cantautor terrassenc Litus té nou treball. Es tracta d'Autoreverse. A Terrassa es presentarà l'1 de febrer a la Nova Jascaba. Avui, Litus ha visitat Canal Terrassa Vallès per tal de parlar del seu disc. Autoreverse és el nom del quart disc del cantautor terrassenc Litus. El treball ja ha estat presentat a Madrid i Barcelona i ara ho farà a Terrassa el 1 de febrer. El músic oferirà les cançons del seu nou disc Autoreverse acompanyat de la seva banda. Litus ha passat aquest dijous per Canal Terrassa Vallès i per la Ràdio Municipal, on ha definit el seu treball com un nou espectacle que plasma la trajectòria musical dels darrers anys amb una forta càrrega de soul. Litus ha decidit reversionar part del seu cançoner per gravar-lo de nou. D'aquí ve el nom d'Autoreverse. D'entrada, doncs, Autoreverse és un concepte que ja deu sonar troglodita per molta gent, però era un botó que s'apretava amb els casets, amb el qual podies passar de la cara B a la cara A o de la cara A a la cara B. Amb aquest disc jo he sentit que la meva carrera passava de la cara B a la cara A de la meva vida, i per altra banda també em feia gràcia el joc de paraules d'auto-mirar-se, no?, a un mateix, i ja que he recuperat cançons dels meus primers discos i les he reversionat, doncs crec que aquest nom, doncs, aglutinava molts significats que explicaven molt bé el que hem fet amb aquest disc. Litus va començar la seva carrera musical fa 13 anys com a vocalista del grup Mutis, la banda de rock amb la qual va editar dos discos. El 2011 es va traslladar a Madrid, lloc on ha gravat el seu nou disc. A Terrassa es podrà veure i escoltar el dia 1 de febrer a 11:15 de la nit a l'escenari de la Nova Jascaba. Doncs som ja a punt d'acabar. Abans els expliquem que l'Arxiu Tovella acull l'exposició Murs, una mostra de fotografies de Ricard Domènech. L'espai es pot visitar de dimarts a divendres de 6 a 9 de la nit i els dissabtes i diumenges de 7 a 9. D'aquesta forma arribem al final. Més informació a internet, alterrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que